Hola, amants de l'art digital. Olya Lialina, considerada una de les pioneres i fundadores del NetArt, havia realitzat algunes pel·lícules i pàgines web per a cinemaclubs i col·lectius cinematogràfics russos abans d'aterrar, a mitjan del 90, al món de l'art a la xarxa. Un dels seus primers treballs va ser My Boyfriend Came Back From The War, que data del 1996, i en el qual la creadora russa recorre a les possibilitats interactives de la xarxa per proposar una història sobre l'amor i la solitud. Aquesta obra estableix un diàleg emocional amb l'espectador que va decidint, dins d'un ventall restringit de possibilitats, el desenllaç d'una narració carregada de romanticisme i de sensualitat. A My Boyfriend Come Back From The War, a partir dels sentiments i les emocions que produeix una situació personal, Lialina estableix un esquema narratiu interactiu en forma de conversa. Quan l'autora va realitzar aquest treball el 1996, es va convertir en un dels primers que explorava la narrativa hipertextual que ja havien usat fora d'internet autors com ara Borges o Cortázar. Centrada, però, en el navegador com a suport, com a eina i com a objecte artístic. En l'obra, la trobada entre un home que arriba de la guerra amb la seva nòvia es va desplegant en diferents subdivisions de la finestra del navegador, oferint diferents lectures, mostrant la dificultat de recuperar la relació que un cop van mantenir, d'establir una conversa i de tornar a compartir. La imatge d'una parella asseguda constitueix el marc de referència al llarg de l'obra. És una imatge fixa. La relació entre els individus representats restarà intacta, fins i tot si al seu voltant es produeix una gran activitat i acaba afectant la nostra lectura sobre aquesta relació. La resta de la pantalla es divideix en zones que separen les converses que tenen lloc en altres quadrats, cada cop més petits. Cada conversa constitueix un recorregut que el lector pot emprendre, però que acabarà sempre de la mateixa manera, en una finestra totalment negra, representant cada cop una possibilitat que s'enfosqueix, una veu que s'apaga en la incomprensió, la incomunicació o el malentès. L'espera i l'esperança perduda formen la trama narrativa de l'obra. En l'obra s'utilitzen marcs per accentuar el caràcter dramàtic d'una manera més eficaç. Lev Manovich ha establert un paral·lelisme entre l'ús d'aquests marcs i la tècnica del muntatge cinematogràfic. Segons aquest teòric dels nous mitjans, l'equilibri entre text, imatge i fons negre en aquesta obra palesa la influència de la història del cinema rus i de les teories del director Sergei Eisenstein. Es tracta igualment d'un dels primers projectes en el qual l'usuari pot modificar el curs de la història directament. És fàcil observar com My Boyfriend Came Back From The War, en fragmentar la pantalla principal, construeix una narració amb el suport constant de la imatge del marc esquerre. El primer clic et porta a dues frases, Where are you? I I can't see you, que apareixen en un marc central i en clicar-les la resposta és Forget it. El marc de la dreta s'anirà subdividint en zones que o bé romanen estàtiques en la pantalla o bé poden ser tancades o substituïdes. Així, l'espai adquireix vitalitat, al mateix temps que la fragmentació intervé en la semàntica de la narració. L'artista se serveix d'aquesta tecnologia per a construir tota la narració referenciada en una imatge en particular al voltant de la qual s'articula l'obra. Olya Lialina demostra una gran comprensió de les possibilitats narratives de la tecnologia hipertextual a la web. La tecnologia
està adaptada als objectius perseguits, atès que, a mesura que hi naveguem, els marcs, com hem dit, es van fent més nombrosos i petits i provoquen un sentiment d'ofegament. La narració gira al voltant d'una conversa entre una noia i el seu amic o el seu nòvio que torna de la guerra. A la imatge de referència, els dos amants es donen l'esquena i l'internauta, en funció dels clics desordenats que vagi fent, llegirà el seu primer desmanegat intercanvi i perdrà, finalment, el sentit del diàleg. Les qüestions no requeriran forçosament bones respostes, atès que la seva visualització dependrà de l'ordre d'intervenció de l'internauta. Però, en definitiva, sigui quin sigui el recorregut, el relat roman clar, no en un pla semàntic, sinó en el sentiment que causa aquesta conversa sense salta ni volta que tradueix la incomprensió, la incomunicació o el malentès.